Perdoneu una cosa, sí. M'agradaria comentar un tema que és molt important. És sobre el grup de WhatsApp que hem fet del Sant Jordi, amb els pares, d'acord, dels alumnes. Per què només la Marta i jo parlem en català? Us sembla normal, això? Clar, digueu-me, perquè, clar, això no ho entenc. Com dius? Que no m'entenc. Qui no l'entén, el català? Qui no l'entén? Els pares en Carlos no l'entenen, el català? Clar que l'entenen. Tu saps la noia aquesta, la Isato? Tu saps quantes llengües es parlen a casa seva? 4 en parlen. 4. Perquè jo sempre els he parlat en català i mai he tingut cap problema. Fins i tot em diuen que 4 paraules en català, que han après gràcies a mi. Això són per als prejudicis que tenim entre tots. Va, gent, entre tots ho podem fer.